Quan nosaltres ara construïm i tenim l'oportunitat de construir nova ciutat que podem planificar tots i cada un dels aspectes, estem ja introduint la lògica de la lluita contra el canvi climàtic, de les polítiques de la sostenibilitat, que no hi afegim, sinó que ja ho fem des de la planificació i el disseny de la nova ciutat. I avui us expliquem breument les mesures que vol dir impliquen el nostre compromís amb un repte que és planetari, però que a la vegada també ens està canviant la ciutat de Barcelona. A vegades se n'ha parlat molt, però jo vull incidir. L'operació del fòrum, entre altres coses, va suposar internalitzar moltes de les infraestructures que abans eren molestes en un entorn urbà de primera qualitat. Però a la vegada va ser la gran aposta que es pot fer des de les ciutats per afrontar els reptes d'intentar diversificar les fonts d'energia i intentar minimitzar els efectes de les emissions. Nosaltres hem d'afrontar, per un cantó, el pla de mobilitat urbana, que suposarà la disminució d'emissions contaminants, d'aquelles que diem la millora per la qualitat més propera. Són els efectes locals de la contaminació. Nosaltres hem fet un sistema centralitzat de calor i fred. El tenim ja provat. Això és una experiència, els efectes beneficiosos dels quals ja s'ha comprovat. I per això us diem des d'aquí que el volem ampliar. La xarxa de distribució de calor i fred, nosaltres l'extendrem d'aquí, del 22 del Poble Nou, a àmbits nous de la ciutat. I en el desenvolupament que el proper mandat s'iniciarà de la construcció de l'estació intermodal de la Sagrera, així com tots els contorns d'aquesta gran infraestructura, on hi ha equipaments, on hi haurà residència, el mateix esquema que aquí ja hem comprovat i que funciona és aquell que farem arribar fins a Sant Andreu Sagrera. I en l'altre cantó de la ciutat, en el desenvolupament a cavall entre l'Hospitalet i Barcelona i la construcció i el desenvolupament de la Marina del Prat Vermell, el que us dic és que també farem la mateixa estratègia, a partir de l'utilització del fred en el procés que es dona a la planta regasificadora del Port de Barcelona. I també us volia anunciar que ja que hi som, establirem allà la central de la biomassa per aprofitar tèrmicament el component energètic de les podes de tot l'arbrat urbà. Aquest estalvi, aquesta reducció en emissions de CO2 que estem fent en aquest moment, ens plantegem doblar la reducció d'emissions de CO2 en el proper mandat. Per nosaltres, les polítiques de sostenibilitat són polítiques que estan en el moll de l'os del nou disseny urbà i que està al servei de la qualitat urbana i de la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Només així podrem anar avançant en la cultura a favor i contra el canvi climàtic. Moltes gràcies.